Quan fa que trobes a faltar alguna cosa especial? Són temps molt durs i jo no et puc prometre quan acabarà o millorarà tot. El que sí que puc fer és tancar els ulls i enviar-te tot l'amor i l'energia dels emojis. Perquè tots junts és millor. No estàs sol. Espera, no te'n vagis encara. Vull demanar-te un favor molt petit, molt ràpid. I és que enviïs tu també la teva energia a totes les persones que ho estan passant malament com tu. Tots junts és millor.